coalició Bloc Iniciativa Verds, encapçalada per Isaura Navarro, va fer anit el seu acte central. La formació nacionalista verda i d'esquerres reuniu un miler de persones. Amb el lema Units som més, demanen el vot dels valencians que volen tindre veu pròpia a Madrid. Poesia i música d'Ovidi Montllor per a obrir l'acte central de la coalició Bloc Iniciativa Verds, una formació, segons ells, la tercera força política valenciana que creu necessari fer arribar a Madrid la veu del País Valencià. Si no estem nosaltres, qui dirà no a l'AVE per l'Horta Sud i per l'Horta Nord? Qui reclamarà les rodalies? Qui reclamarà el tren de Gandia a Olivadènia? Ningú, perquè ells no ho faran, perquè ho fem nosaltres, perquè som els que estem ahí dia darrere dia lluitant per transformar este país. L'exdiputada Isaura Navarro ha dit que cal unir esforços per a poder exigir un país més verd, una conservació del nostre patrimoni i una protecció de la nostra agricultura. Voteu amb il·lusió, amb força, amb consciència i amb llibertat. Voteu Bloc Iniciativa Verds! Segons la coalició, són l'única força en clau valenciana i d'esquerres. La formació va reunir un miler de persones a nit a València.